El portaveu de l'equip de govern de l'Ajuntament de Tarragona, Xavier Puig, ha posat el seu càrrec a disposició de l'alcalde Pau Ricomà per haver participat en una boda on no es complien les mesures de seguretat contra la pandèmia. Ho ha explicat el mateix portaveu al seu perfil de Facebook amb aquesta publicació. Diu que dissabte passat va oficiar la boda del seu millor amic en una casa particular al Catllà i que també estava convidat al banquet. Segons Puig, era una celebració de petit format, però a l'arribar va veure que no es complien les limitacions d'aforament vigents. Puig diu que en aquell moment hauria d'haver marxat i instar la resta de convidats que també ho fessin, però que no ho va fer. Qualifica la decisió d'error i explica que com a ciutadà i com a càrrec públic és una irresponsabilitat i demana disculpes. Per tot plegat ha posat el seu càrrec a disposició de l'alcalde, que de moment no s'ha pronunciat.